I jornada de vaga avui a l'Administració de Justícia, una aturada que ha fet que molts judicis s'hagin hagut d'anul·lar. Només han celebrat les causes en presos. I una de les que s'ha cancel·lat ha estat la que s'havia de celebrar contra l'expresident de la Federació Balear de Tenis, acusat d'apropiació indeguda. Els lletrats, que s'han concentrat al jutjat de la Gerreria de Palma, amenacen amb una vaga indefinida a partir del mes de gener. Asseguren que des de 2009 assumeixen funcions que no s'han vist retribuïdes, per la qual cosa demanen una adequació salarial vetada ara pel Ministeri. Demà faran una nova aturada. El seguiment ha estat avui de prop del 50%. Implica la paralización de la justicia en todo el país. No estamos hablando de Baleares, estamos hablando de todo el territorio nacional y creo que los operadores jurídicos, abogados, procuradores, graduados sociales, los ciudadanos, no nos podemos permitir en este país sostener una situación en la que de forma permanente y sine die, en el sentido de que sin tener una fecha de finalización, la justicia no funciona.